acollir-nos en aquest acte de repulsa d'Espanya, en aquest acte de mostrar la nostra voluntat d'alliberar-nos, de deixar de ser colònia, una de les darreres colònies que manté l'estat espanyol. Afortunadament per ells, molts d'aquests pobles que van patir un genocidi, que és el que representa el 12 d'octubre, una sagnia, una espoliació, un robatori i una sèrie de desgràcies, són calamitats que, en part, encara hem de suportar els catalans. I en algun moment, els catalans hem de dir prou, hem de deixar de ser colònia, hem d'obrir un procés d'emancipació nacional. Per fer això, el primer que hem de tenir en compte és tractar els espanyols com ells ens tracten a nosaltres. Els espanyols tenen molt clar que nosaltres hem de ser assimilats, hem de ser exterminats, no físicament, perquè no ho poden fer, afortunadament, ho han intentat en el passat, sort en teníem dels miquelets que ens defensaven, però ho han intentat en el passat, però ara el que pretenen és exterminar-nos com a poble, exterminar-nos com a cultura, convertir-nos en residuals, marginar-nos dels pols econòmics, escanyar-nos i asfixiar-nos. Ens ataquen en tots els fronts. L'ofensiva, que per feblesa espanyola no s'havia acabat de manifestar en els primers anys de la transició, en aquests moments és completa i total. Es va posar de manifest de forma exacerbada amb la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut. Es posa de manifest cada dia quan ens roben 60 milions d'euros. Es posa de manifest quan boicotegen la nostra economia productiva, quan ens priven de les inversions necessàries per mantenir l'estat del benestar i, finalment, aquestes setmanes es dediquen a exterminar la nostra llengua, el prestigi de la nostra llengua i a devastar la immersió lingüística a les escoles. És a dir, sembla mentida que la classe política catalana, la majoria de la classe política catalana, amb l'excepció dels nostres 3 dignes diputats, no vegin, acceptin, acatin aquest genocidi cultural premeditat. Precisament per això és una meravella que Solidaritat Catalana per la Independència es fundés. Aquí, en aquest lloc, va ser un lloc especialment emblemàtic d'aquesta fundació, en el primer acte de Solidaritat Catalana per la Independència, que hagi crescut, que hagi tingut èxit electoral i que tinguem 3 diputats al Parlament de Catalunya traient les caretes d'aquesta classe política catalana còmplice amb aquesta asfíxia, amb aquest, com us dic, genocidi cultural, genocidi lingüístic i en aquest escanyament econòmic que al capdavall l'únic que fa és reproduir l'estratègia que ha fet Espanya en els últims 500 anys. És una sort el que passa que encara hem de créixer més. Hem de sembrar molt, hem de treballar i hem de sembrar molt perquè finalment aquest moviment social, aquesta empenta social que ja té molt clar que només a través d'un estat arribarem a la plenitud nacional, que només a través d'un estat arribarem a la consolidació cultural i a tenir una llengua normalitzada que sigui l'única llengua oficial i l'única llengua que es parla a les nostres escoles, juntament, per cert, amb l'aranès, que, com sabeu, també perquè Espanya té aquesta al·lèrgia a la pluralitat que no tenim els catalans, doncs també volen prohibir a través del recurs d'inconstitucionalitat que ha presentat el govern espanyol davant del Tribunal Constitucional. Doncs bé, quan d'alguna manera arribem
només a través d'aquest estat podem arribar a la plenitud nacional, en algun moment, la classe política catalana entengui que amb Espanya no es pot pactar res. I no es pot pactar res perquè ells l'únic que volen és veure'ns destruïts. Per tant, que no vinguin aquesta casta política autonomista, que no vingui dient que ara plantejaran un pacte fiscal. Perquè hi hagi un pacte fiscal ha d'haver una idea de bilateralitat, una idea d'acceptació de la persona amb la que estàs negociant. I Espanya mai no acceptarà que Catalunya sigui un subjecte polític de negociació fins que Catalunya no li digui a Espanya que és un estat sobirà. Per tant, que aquesta casta política catalana no ens enganyi més, que es deixin estar de mentides. No hi haurà pacte fiscal perquè Espanya ens nega l'existència com a poble. Per tant, el primer que cal és reivindicar la nostra existència com a poble i posar-nos al cap que l'estat espanyol és, i ho dic això, avui ho he dit en un article, però avui també ho torno a repetir perquè, clar, envoltat de miquelets, doncs un s'exalça. És el nostre enemic. És un enemic al que hem de confrontar-nos amb la democràcia, des de les institucions, amb la dialèctica i amb el fet de tenir la raó. De vegades, els diputats de Solidaritat Catalana ens acusen de dir paraules molt gruixudes. Quan el diputat López amb la seva vehemència habitual diu que hem de rebentar Espanya des de dins, els sectors ben pensants catalanets es posen a tremolar. O quan diu que Espanya són una banda de mafiosos. Però la realitat és que un país que pacta amb l'estat francès un corredor central que va d'Algesires a Madrid, de Madrid a Saragossa, de Saragossa a Tolosa i de Tolosa a París, que pacta amb nocturnitat i traïdoria, amb la intenció d'escanyar els països catalans, de marginar els països catalans dels pols de producció, dels pols de creixement econòmic. Un país que fa això és un país de mafiosos i han de ser tractats com mafiosos. I els catalans el que hem de fer és revoltar-nos contra això i votar aquella força política que planteja l'alternativa a això. I l'alternativa a això és obrir un procés de secessió sense embuts. És obrir un procés de confrontació política clara. Insisteixo, confrontació democràtica, confrontació a les institucions, però un procés de confrontació. I per un procés de confrontació cal un lèxic de confrontació. És l'única manera que ha vist el món que els pobles arriben a la llibertat. Ho farem a través de la democràcia, ho farem a través dels drets, però ens heu d'ajudar a que es vegi clar que només hi ha l'alternativa d'obrir d'una vegada per totes un procés que ens porti a la plena llibertat. Prou excuses, independència. Visca la terra! Viva! Benvolguts amics i amigues de Solidaritat, de Taradell, d'Osona i Catalunya. Avui no és un dia festiu, sinó un dia de treball.